La plataforma Entesa per un gran parc litoral al Besòs ha presentat un recurs administratiu davant el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que concreta la demanda de l'organització contra el pla director urbanístic de les Tres Xemeneies. Recordem que l'entitat defensa que aquest entorn es converteixi en un gran pulmó verd, una posició que l'alcalde de Badalona no comparteix. Albiol afirma que el pla director permetrà fer compatibles habitatges, equipaments i grans zones verdes, un model de ciutat que, diu, s'exemplifica amb la remodelació del tram d'Eduard Maristany al seu límit amb Sant Adrià de Besòs. Abans, repassem altres notícies del dia en els titulars. El govern local confia que el juliol podrà cedir els terrenys a la Generalitat per construir el CAP de Sant Crist. La licitació per fer realitat aquest equipament s'hauria de començar aquest estiu, un cop cedit al solar del carrer Coll i Pujol, on també està previst instal·lar un centre de salut mental infantil i juvenil. La darrera onada de Covid ha incrementat els ingressos a Can Ruti, especialment entre persones vulnerables. Tot i això, és una situació lleu que no ha col·lapsat als centres de salut. Es recomana l'ús de mascareta i la neteja de mans com a mesura preventiva. I tres equips de la Copa Amèrica, de vela, d'Estats Units, de Suècia i de Gran Bretanya s'han presentat aquesta tarda al port de Badalona. Tots tres equips tenen una secció que competirà en categoria femenina i una altra que participarà en la secció juvenil del trofeu. És dijous 27 de juny, comencem l'informatiu. Molt bona tarda. La plataforma Entesa per un gran parc litoral al Besòs ha presentat un recurs administratiu davant el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que concreta la demanda de l'organització contra el pla director urbanístic de les Tres Xemeneies. El col·lectiu, recordem, s'oposa al projecte vigent i aposta per construir un gran parc verd a la zona. El col·lectiu, format per 29 entitats del territori del Besòs, ha reforçat el document amb dos informes tècnics pericials que detallen irregularitats respecte al risc d'inundació degut als temporals i d'altres sobre l'urbanisme previst a la zona. Recordem que la plataforma va iniciar el setembre de 2023 una campanya de recaptació que va ser un èxit per poder tirar endavant el procés jurídic per tombar el PDU de les Tres Xemeneies aprovat per la Generalitat. Defensen que aquest entorn es converteixi en un gran pulmó verd que resisteixi els efectes del canvi climàtic, que permeti també aturar el procés especulatiu, diuen, a més de revertir la construcció d'un macrobarri amb hotels a una zona inundable. A partir d'ara, el tribunal enviarà l'escrit a les parts personades a la causa, com són la Generalitat, els ajuntaments de Sant Adrià i de Badalona i el Consorci del Besòs, i aquests hauran de respondre. A partir d'aquí s'obrirà la fase de prova, on els pèrits hauran de ratificar i defensar els seus informes, segons ha detallat la plataforma en un comunicat. Sobre aquesta qüestió s'ha pronunciat l'alcalde de Badalona. Considera legítima aquesta actuació per part de la plataforma, tot i que no comparteix la seva reivindicació. Assegura que el PDU de les Tres Xemeneies permetrà fer compatibles habitatges, equipaments i grans zones verdes. Un model de ciutat, diu, que s'exemplifica amb la remodelació que ha impulsat el govern municipal del tram d'Eduard Maristany, limítrof amb Sant Adrià de Besòs. Legítim, però jo sóc dels que no m'agrada aquells que estan en contra de tot i de qualsevol mesura que signifiqui que la ciutat es pugui desenvolupar, que la ciutat creixi de manera endreçada. Tinc molt clar, doncs, que ha d'haver-hi una compatibilitat amb el que és l'habitatge, però també amb els equipaments i en grans zones verdes, que és el que nosaltres creiem. És el nostre model. I les obres de remodelació del carrer Eduard Maristany, el seu pas pel barri de la Mora, han suposat un salt qualitatiu de l'entorn. Així ho ha constatat l'alcalde de Badalona durant una visita de seguiment de les actuacions que han suposat un cost d'1.100.000 euros provinents de les arques municipals.
Les obres de remodelació, recordem, han permès ampliar el carrer, que passa de 9 a 21 metres d'amplada, un doble carril per a la circulació dels vehicles, voreres per als vianants i un carril bici. També s'ha renovat la senyalització i el paviment, la il·luminació i el clavegueram amb nous embornals i un nou col·lector, i s'hi ha plantat nou arbrat i vegetació. L'alcalde Xavier García Albiol assegura que aquestes actuacions doten de més seguretat aquest tram del municipi i suposen una entrada digna pel litoral badaloní des de Barcelona i Sant Adrià. Des d'un punt de vista de dignificació d'un entorn, un salt qualitatiu molt important. Ara és una zona que no fa por passar-hi, sinó tot el contrari, que el que ve de gust és passejar-hi i poder doncs disfrutar d'aquesta nova façana marítima que estem obrint a la nostra ciutat. Per tant, com a veí de Badalona i com a alcalde, molt satisfet i també molt content, especialment també per als veïns de la Mora, doncs, que eren un dels grans perjudicats per aquesta situació. En l'objectiu d'evitar la pintada de grafits en el nou mur que delimita els terrenys a l'antiga central tèrmica, s'hi ha fet una intervenció artística amb motius marins. Continuem. El govern local confia que el juliol tindrà el vistiplau de la Generalitat i es podrà començar la licitació per construir el CAP de Sant Crist. Així ho ha afirmat la regidora de l'àmbit de protecció a les persones, Rosa de l'Amo, en la darrera reunió de la taula de salut de Badalona, i ha assegurat que pròximament el govern català haurà enllestit els estudis geològics previs a la construcció. D'aquesta manera, es faria un pas important per fer realitat el CAP reclamat durant anys al barri de Sant Crist, ja que l'Ajuntament podrà finalment cedir a la Generalitat el terreny entre el carrer Coll i Pujol i l'avinguda dels Vents. En el mateix espai també s'instal·larà el Centre de Salut Mental Infantil i Juvenil. Paral·lelament, sobre el CAP del Gorg, que hauria d'entrar en funcionament a principis del 2025, el govern local detalla que no podrà anunciar novetats fins després de l'estiu. Que passat l'estiu tindrem bones notícies, i el CAP de Sant Crist està en la seva última fase administrativa. Tenim el compromís de la Generalitat que aquest mes de juliol, doncs, finalment l'Ajuntament tindrà aquest vistiplau per poder fer la sessió i per poder començar a licitar el projecte d'obres. Continuem. La darrera onada de la Covid ha fet que el nombre d'ingressos a Can Ruti hagi passat de menys d'una desena a un màxim de 30. El cap Martí Julià de Casa Gemes també ha notat un augment de visites, principalment de persones vulnerables i en tractament immunodepressiu. Tot i això, es tracta d'una onada lleu per la naturalesa dels símptomes, però també apunten els professionals que cal recuperar la mascareta, diuen, en casos on l'entorn de l'afectat siguin persones fràgils. I aquest és el cas de la gent gran immunodeprimida o no vacunada. Els ingressos a Can Ruti durant els darrers dies responen, de fet, a aquest perfil. Són persones que han acabat a l'hospital perquè la Covid ha derivat en pneumònia o perquè ha agreujat altres patologies de tipus cardíac o respiratori en general. Sí que hem vist que el pacient que requereix d'ingrés, que són pocs, que tenim pocs pacients, és un pacient fràgil, un pacient ancià, un pacient no vacunat o un pacient immunodeprimit. No? Immunodeprimit vol dir que tenen el sistema immunitari i les defenses alterades, ja sigui per tractaments o per malalties. Igualment, és una malaltia lleu en el 99% dels casos de persones, no?, que es contagien i fan un refredat. Des del CAP Martí Julià asseguren que es tracta d'una situació normal derivada de l'augment de la socialització de l'estiu i la passada revetlla de Sant Joan. A més de les persones vulnerables, també han notat un augment de les visites de persones joves i adultes amb la finalitat de tramitar una baixa laboral. És per això que insisteixen en l'ús de la mascareta i la neteja de mans com a mesura preventiva per evitar el contagi. A la vegada recorden la importància de la vacunació en persones de risc. La principal mesura per prevenir és les campanyes de vacunació que fem sobre la grip i la Covid, i que tothom vingui a vacunar-se si està dins dels grups de risc de vacunació. Aquí faig insistència perquè en la darrera campanya hi ha hagut com una relaxació versus a campanyes d'anys anteriors, que hi havia més proximitat a les onades que vam viure tots. El virus de la Covid és a hores d'ara el predominant entre els virus respiratoris. La variant FLIR és molt contagiosa, però de símptomes lleus com mal de coll, tos, mocs, febre, dolor articular i cansament, que duren entre 2 i 3 dies. Aquesta onada no ha interferit en el dia a dia dels centres de salut, on diuen que no ha provocat ni col·lapse a planta ni anul·lació d'intervencions quirúrgiques.
Canviem de ciutat per parlar de Tiana, que es troba entre els 5 municipis de més de 500 habitants amb l'índex socioeconòmic més alt de Catalunya. En concret, ocupa la quarta posició amb un indicador de 124,6, seguida de Sant Cugat del Vallès. El rànquing l'encapçalen Matadepera, Castellolí i Sant Just d'Esvern. Són dades de l'IDESCAT corresponents al 2021. Tiana també es troba entre els municipis catalans amb el percentatge més baix de treballadors de baixa qualificació. Badalona, en canvi, té un índex socioeconòmic territorial de 93,9 i es troba per sota de la mitjana de Catalunya, que és 100. La segueix Sant Adrià de Besòs, amb un índex del 86,9, i Santa Coloma de Gramenet, amb un 80,5. Montgat, en canvi, es troba per sobre de la mitjana catalana, amb un indicador de 114,4. L'índex socioeconòmic territorial concentra en un sol valor la informació d'indicadors com la situació laboral, nivell educatiu, immigració i renda. Més temes. Els comuns de Badalona han inaugurat aquesta tarda la nova seu del partit. Està situada al carrer Ponent, al barri del Gorg, a tocar del Palau Olímpic. Un local obert a la ciutadania on la formació preveu organitzar diversos actes. Volen que esdevingui un centre neuràlgic de les polítiques que volen impulsar al municipi per, segons diuen, millorar la vida de les persones i fer front a l'auge de l'extrema dreta. A la inauguració han assistit els diputats David Cid i Susana Segovia i la secretària d'organització del partit, Agnès Petit, també representants d'entitats de la ciutat. Perquè tothom que vulgui acostar-se doncs, tindrà aquest espai obert i bueno, per poder fer activitats, per poder doncs, fer propostes polítiques i per poder fer propostes de millora de la ciutat. Llavors tenim doncs, aquest centre neuràlgic així dels comuns a Badalona i la idea és aquesta, que sigui un espai obert, que sigui un espai de treball. I l'arribada de l'estiu suposa per als estudiants, en molts casos, deixar l'aprenentatge a un costat. És per això que Badalona és una de les ciutats que impulsa la lectura entre els infants de tercer a cinquè de primària amb la campanya Guanyem un estiu lector, promogut a través del programa L'Èxit de la Fundació Bofill. Amb aquesta iniciativa es vol fomentar la lectura no obligatòria ara que els joves no tenen escola durant les vacances i així evitar un possible increment de les desigualtats educatives. I que ho facin d'una manera amena amb uns kits que inclouen uns consells per llegir en família, un carnet lector i una llibreta amb activitats per valorar el llibre i fer més distès el procés lector. Arriben les vacances i això suposa una aturada en els aprenentatges i molts cops també amb la lectura. I la idea, el kit, el que porta, és unes missions que normalment són jocs o propostes, com per exemple llegir és connectar amb experiències que hem viscut, relaciona el llibre amb una emoció, amb una persona que coneguis. I és que la lectura és essencial per al desenvolupament personal i acadèmic dels més joves i aquesta activitat permet mantenir un hàbit lector. Les biblioteques de Llefià, Xavier Soto, Lloreda, Sant Roc o Canyadó i Casagemes, Joan Argenter, ofereixen un ampli ventall de llibres en català, recomanats especialment per a aquest grup d'edat. Ara mateix, sobretot amb infants i amb joves també, la tendència és que els agraden molt aquests llibres que són de personatges famosos per ells, que molts cops són youtubers. I això té una demanda molt important. Algunes sèries de personatges també tenen molt d'èxit, no? Però bueno, intentem tenir aquests llibres, no? I també oferir doncs, diferents tipus d'àlbums il·lustrats, de contes que són àlbums i també de llibres joc. També disposen d'un espai per valorar les lectures de l'estiu amb emoticones que han d'enganxar en una pissarra. Uns hàbits per a la lectura que durant l'any també fomenten a altres edats amb l'hora del conte i que aquest juliol continuarà cada dimecres a partir de 17:45 de la tarda. El dimecres vinent, per exemple, explicaran el llibre El Robinson i la Biblioteca Pirata. La xarxa municipal de biblioteques de Badalona ha homenatjat el poeta Joan Argenter a la Biblioteca Canyadó i Casagemes, que porta el seu nom. Durant l'acte s'ha explicat com s'ha de llegir la seva obra i ho han exemplificat amb un recital d'alguns dels seus poemes.
Poeta, advocat, dramaturg, articulista i traductor d'obres al català. Aquests eren tots els àmbits on es movia el badaloní Joan Argenter i Artigal. La xarxa de biblioteques de Badalona ha volgut homenatjar l'autor amb un acte a la biblioteca Canyedó i Casa Gemes que porta el seu nom. Argenter es va donar a conèixer als anys 50 i va publicar el seu primer llibre de poesia el 1960, amb el que va guanyar el premi Joan Salvat Papasseit. La seva poesia parteix del seu món, de la realitat que l'envolta. Els assistents han pogut aprendre com llegir la seva obra i gaudir d'un recital poètic. Dins la selecció de poemes n'hi havia un d'inèdit dels darrers anys de vida de l'autor. Argenter va escriure'l en una llibreta durant unes vacances a Molló el 2006, l'any que va rebre la Creu de Sant Jordi. És un llarg poema riu que s'hi barregen moltes coses. I tant, pots tenir una estona que tens uns jocs de paraules amb tinc tanta sang que la cinc tinc son, però després de cop i volta se'n pot anar a la nit i veu a la seva mare i tal, per tant hi ha moments onírics i hi ha un moment, per exemple, que es dedica a passejar pels contorns de Molló i anar anomenant llocs, ponts, molins, un passeig. Fins a finals de juny, els interessats i interessades podran trobar un aparador bibliogràfic dedicat a la figura d'Argenter en aquesta biblioteca. El Crip Show Festival arrenca aquest cap de setmana i ho fa omplint de literatura el Badiu de l'Hostal Solimar. És el primer Crip Show literari, una aposta del festival que ens proposa tota una jornada dedicada a la literatura de gènere fantàstic i també de terror, amb xerrades, presentacions de llibres i també recitals de poesia. Seran 4 hores de jornada, aquest dissabte, amb les quals el certamen vol fer un salt qualitatiu esdevenint un espai de debat sobre la relació del fantàstic amb la literatura, des d'una perspectiva creativa però també sectorial. En la seva primera edició s'han programat 3 taules rodones on es parlarà de l'eròtica, el gènere fantàstic, les traduccions en català al terror i la ciència-ficció i la il·lustració. Durant el primer Crip Show literari també es presentarà la primera edició del concurs de relats Crip Show al Biblionauta, amb el qual el festival incorpora la competició de relats curts al certamen. La jornada la clourà un recital poètic a mans de Marçal Font Espí i el saxofonista Ferran Basalduc, el mateix Badiu de l'Hostal Sol i Mar. El festival de gènere fantàstic i terror continuarà de cara al cap de setmana vinent, dies 5, 6 i 7 de juliol, quan s'han programat totes les activitats cinematogràfiques. La Copa Amèrica comença aquest agost a Barcelona, però Badalona és una ciutat important en aquest esdeveniment perquè allotja ni més ni menys que 3 dels equips que hi participen. Bona tarda, Albert Guerra, què ens pots explicar? Bon vespre, Laia. Doncs puc explicar, per exemple, que és la primera edició d'aquesta America's Cup que compta amb participació femenina, una dada molt important. I quina millor manera de presentar en societat aquesta representació d'equips a noies que aquí, a l'Hotel Marina, a la Terrassa, a la planta 3, on hem viscut una presentació dels 3 equips que allotjaran o que estaran allotjats, millor dit, a la ciutat de Badalona. Per tant, la nostra ciutat també serà una part important d'aquesta 37a edició de la Copa Amèrica. Estem parlant ni més ni menys que els Athena Pathway de Gran Bretanya, dels American Magic d'Estats Units i també del Swedish Challenge. En aquest cas, l'equip suec, tots 3, amb representació d'homes i de dones, masculí i femení, estan allotjats aquí, a Badalona, i entrenaran també a les platges al mar de Badalona. En aquest cas, al costat del port, un lloc idíl·lic, ideal, amb aquesta postal espectacular de la ciutat de Badalona per entrenar i per preparar-se per aquesta Copa Amèrica que començarà el mes d'agost a Barcelona. Una zona, com dèiem, que és ideal, així també ho han dit les protagonistes, en aquest cas, en aquesta presentació en societat, ja que han declarat que és molt fàcil entrenar-hi, també és una zona amb molt d'espai per poder anar en bicicleta, per estirar les cames i al cap i a la fi molt còmoda, perquè també recordem que Badalona està molt a prop de Barcelona i molt ben comunicada, en aquest cas, de la ciutat de Badalona. You have beautiful weather here and you can tell that the city is growing and I mean this is an amazing view, so it's a special place and we're really grateful to have a training base here. Que Badalona se convierta en una ciudad talismán para todas ellas, para todos los equipos, y como digo, pues con el paso del tiempo se lleven un grato recuerdo de la ciudad de Badalona.
Moltes gràcies, Guerra. Continuem. La Federació Catalana de Bàsquet ha anunciat les seus i els quadres de competició tant de la Lliga Catalana CB com també de la Lliga Catalana Femenina, totes dues amb presència del Joventut Badalona. La masculina es jugarà a Tarragona i la femenina a Vic. La 45a Lliga Catalana de Bàsquet ACB es jugarà de l'11 al 15 de setembre al Palau d'Esports Catalunya de Tarragona i serà històrica perquè comptarà amb fins a 6 equips de la màxima categoria del bàsquet estatal. El Barça, Joventut Badalona, Baxi Manresa, Bàsquet Girona, Morabanc Andorra i el nouvingut Força Lleida, que ha aconseguit l'ascens a l'ACB aquesta passada temporada. Per encabir els 6 equips, la Lliga Catalana ACB d'enguany tindrà un format especial amb una fase prèvia amb dos grups de 3 equips i que enfrontarà tots contra tots. El grup A el formen Barça, Bàsquet Girona i Morabanc Andorra, mentre que la penya estarà en el grup B amb Baxi Manresa i Força Lleida. El Joventut debutarà en la competició contra el Baxi Manresa en plena Diada de Catalunya, dimecres 11 de setembre, i el segon partit de la fase de grups es jugarà divendres 13 de setembre contra el Força Lleida. El guanyador de cada grup jugarà a la final diumenge 15 de setembre en horari encara per determinar. Per altra banda, el primer equip femení del Joventut disputarà la 36a edició de la Lliga Nacional Catalana Femenina. Serà el pavelló municipal Castell d'Emplanes de Vic i per primera vegada a la història la penya disputarà aquesta competició com a equip de la màxima categoria femenina estatal. L'edició del 2024 comptarà amb la presència del Cadí La Seu, l'Espart Girona, el Joventut Badalona i el campió de la Lliga Catalana Femenina Challenge 2024. Serà el format habitual de final a 4, amb les semifinals que jugaran el 20 de setembre i la final el 22 de setembre. El Joventut jugarà la seva semifinal contra el Cadí La Seu el divendres 20 de setembre i una possible final la jugaria diumenge a les 12. En tots dos casos, tant a la Lliga Catalana CB com a la Lliga Catalana Femenina, es farà ús de l'Instant Replay com a novetat de les edicions d'enguany. I avui volem acabar l'informatiu parlant dels Dragon Boat. És una modalitat de piragüisme que compta amb un equip a la nostra ciutat, els Barna Dracs. L'equip ha fet una temporada molt positiva i ara es preparen per tancar el curs amb els darrers entrenaments de preparació. Una piragua en forma de drac, amb el cap a proa i la cua a popa. Així és el vaixell de Dragon Boat, una modalitat que prové del piragüisme i que té un equip al Club de Piragüisme de Badalona, els Barna Dracs. Ara es troben a final de temporada amb l'objectiu focalitzat en les properes competicions. Algun dels integrants participarà en el campionat europeu amb la selecció espanyola d'aquí a dues setmanes. Comença a ser un festival en Banyoles. Entonces, un grup de xinos situats aquí en Badalona s'enteren de que existe este evento, van a Banyoles, participen i a raíz d'ahí deciden traer unos barcos a Badalona i organitzar-se a través d'un club de piragüismo. Poco a poco fuimos llegando gente que conocíamos este deporte de otros lugares, aquí a Badalona o a Barcelona, y nos fuimos organizando y poco a poco fuimos creciendo y creamos un equipo propio. La modalitat va néixer a la Xina fa més de 2.000 anys amb la llegenda del poeta Ku Yang, que va ser acusat de traïció i enviat a l'exili. Com a protesta contra el govern, el poeta es va llançar al riu i el poble ho va veure com un acte heroic i els pescadors van competir entre ells per trobar el cos abans que fos consumit pels peixos. Per distreure'ls, colpejaven l'aigua amb les pales, que el que seria l'actual repic del tambor. Un barco que ve de tradició xinesa, una tradició que comença fa 2.500 anys, amb una llegenda d'un poeta i alcalde d'allà, i el tambor, pues, és això, tradicionari d'aquell moment i es manté a data d'avui en les competicions. Marca el ritme. D'Astúries a Hong Kong i de Hong Kong a Badalona. Aquesta és la història de l'Anna Belén, una palista d'Astúries que buscava la desconnexió i la va trobar amb aquest esport a la Xina. En el 2016, por temas de trabajo, mi empresa me envió a Hong Kong para un proyecto y ahí soy asturiana, me puse en contacto con la comunidad asturiana de Centro Asturiano de Hong Kong y me invitaron a participar en el equipo que tenían allí en Hong Kong y bueno, pues como una actividad social. Fue en el 2016, me enganchó desde entonces y regresé a Cataluña, regresé a Barcelona en el 2020, justo después de la pandemia. Y lo primero que hice fue buscar donde había un equipo de Dragon Boat aquí en Cataluña y curiosamente fue aquí en Badalona. Aquest esport aquàtic es troba en creixement i per tal d'oferir un tast a tothom, l'equip badaloní un cop al mes celebra l'Open Day perquè qualsevol persona pugui palejar el ritme del tambor. Si alguna cosa els agrada als palistes és el tercer temps que el divideixen entre el gimnàs o l'aperitiu de celebració al bar.
Amb el Dragon Boat marxem. Gràcies per acompanyar-nos i fins demà. Molt bona nit. Thank you.